Bon dia i bona tarda més bé a tothom. Abans de tot, és agrair la nostra invitació per un acte d'aquest tipus i és un esforç, jo crec, bastant notable de que després de tants anys treballant amb el tema de l'assistència religiosa als centres penitenciaris hagi inclòs ara ja últimament, ja ho veurem en paper com s'ha dit aquí, o per internet, una guia que dona llum i dona pas a un coneixement més ampli d'aquesta realitat. Jo crec que és molt d'aplaudir aquesta aportació nova dintre del marc d'aquesta experiència que portem nosaltres com a Consell Islàmic o com a Federació Consell Islàmic des de l'any 2000 fins avui i a la qual mira, hem anat aprenent. Un agraïment molt sentit per als ideòlegs d'aquesta guia i al mateix temps per tota la gent que està treballant diàriament tant en els centres penitenciaris, els tutors, els monitors i els voluntaris nostres també és un agraïment fort i per tot el funcionariat tant des de dintre dels centres com des de fora perquè és una tasca ben d'aprecia. Per la meva experiència, jo no sóc imam, no sóc membre que faig una intervenció directa amb els centres penitenciaris, però he tingut la sort de pertanyer a totes les reunions que ja portem anys amb el Julio, amb l'Agustí i amb els nostres imams que van als centres penitenciaris, i amb aquestes reunions esporàdiques, a vegades per urgències o anuals, que almenys la fem una per any i si és necessari fem algunes esporàdiques, com he dit abans, i amb el temps hi ha anat adquirint informació i hi ha anat adquirint també coneixement de la realitat, tant del nostre personal religiós que fa aquest servei, que són actualment 7 persones, 7 imams, que en funció, que són uns imams que exerceixen aquí arreu de Catalunya i que cobreixen el que és el mapa una mica dels 9 presons que tenim una representació o un assistent dintre d'aquests centres. I l'experiència també m'ha deixat la sort d'assistir dues o tres, em sembla, 4 vegades dintre de fer una actuació, una intervenció com a conferenciant dintre d'un centre penitenciari, em sembla 2 vegades quan estava joves aquí al centre de joves i altres a la Model, en una activitat interreligiosa que s'havia fet en el seu dia, jo parlo potser de 6 o 7 anys darrere amb la UNESCO i amb altres confessions religioses. Amb el GETER també, sense oblidar que quan hem tingut la sort també de fer una activitat sobre la pau amb la implantació d'un arbre, d'un olivero, no? Un oliver, en un centre penitenciari com a símbol d'aquesta pau religiosa que volem aportar amb les nostres actuacions i a l'actuació dels nostres assistents religiosos als centres penitenciaris. Els meus companys de taula, que són més experts que jo soc, com he dit abans, un aprendiz que amb el temps he anat aprenent, per la comunitat musulmana he demanat també, a part d'alguns imams que fan aquest servei, perquè em donin també algunes llums sobre el dia a dia que fan i és el que tractem en les nostres reunions anuals amb l'administració. Però el que queda de destacar és que des de l'any 92 s'havia parlat d'aquestes llibertats, dels convenis que recullen totes aquestes llibertats, però fins l'any passat és quan a nivell estatal s'ha firmat un conveni entre l'Estat espanyol, bueno, la Direcció de Centres Penitenciaris a nivell estatal i la Comissió Islàmica. Mentrestant, aquí a Catalunya, com s'havia dit aquí, l'audàcia del senyor Ignasi ha sigut molt forta.
El senyor Lahsen Saou, que és l'imam de la mesquita Tarek Miziad, ho estava parlant ahir, i em diu, si no fos per ell, mai hauríem entrat als centres penitenciaris. És una realitat. I això vol dir que li ha donat confiança al nostre, l'únic imam que anava al centre penitenciari era el senyor Lahsen, anava a la model. I per intuïció seva i per obligació religiosa, perquè el fet d'assistir religiosament en un centre de privació de llibertat és una obligació religiosa per nosaltres, en el marc islàmic. Per què? Perquè ja es recull en la història de l'islam, des dels primers anys de l'islam, el profeta, en els temps del profeta, havia indicacions estrictes sobre codis de comportament amb els presos. I aquests codis en els quals està la rehabilitació, està el respecte, està la dignitat i està la formació inclòs. Molts presos han obtingut la seva, en l'era del profeta, jo parlo de l'era, han tingut la seva llibertat gràcies a la participació social que feien, l'ensenyament, l'ajut, la construcció, l'obra, i això ha fet que molts han sortit d'aquesta presó per motius que han estat dintre, motius diferents, i que han sigut per indicacions del mateix profeta perquè aquesta assistència religiosa arribi o perquè aquests presons tinguin aquesta dignitat i tinguin la dignificació de la seva persona mitjançant el treball i mitjançant l'aportació a la societat i com a camí per una sortida de ja rehabilitats o ja incorporats una altra vegada. Per això el senyor Lahsen em deia de que mai havíem imaginat que podíem entrar en una presó, si no fos per la iniciativa d'algunes persones que m'han donat un carnet per entrar a la model. I això abans de que hi hagi convenis, abans de que hi hagi res de lo que coneixem actualment. I això fa una distinció, perquè des del 92 fins a l'any passat, quan l'Estat espanyol ha firmat un conveni amb la Comissió Islàmica, ja portem 15 anys aquí a Catalunya, és tota una primícia. I això vol dir que com a musulmans almenys i des de les afirmacions i les constatacions que fan els imams, és un guany de que els imams, ja tenim 7, hem tingut 9 inclòs, que anaven als centres penitenciaris, però per motius d'estructura i per motius de finançament hem anat reduint tant l'assistència en el temps com en el personal, perquè això és per al Consell o per la Federació del Consell és una càrrega econòmica. Sabem que hi ha unes aportacions que fa la direcció de centres penitenciaris i afers religiosos, però sempre queda limitada molt minsa dintre de lo que és la infraestructura que demana l'assistència religiosa en un centre penitenciari. A part de que molts imams, jo estic segur, jo puc assegurar aquí, o molts dels presents saben de que molts imams, el cas del senyor Lahsen, per exemple, que porta 28 anys, abans de 28 anys, fent aquesta assistència, però oficial amb el senyor Ignasi, i la feia abans amb només l'entrada a la model. Però això de que et donin un carnet, de que et reconeixin com a, bueno, aquest reconeixement que estava reclamant el Guillem, no com a agent pastoral, sinó, no com voluntari, sinó agent pastoral. Jo parlaria d'un model francès, però no és el model a seguir, les moignies, que són aquest personal reconegut estatalment. Jo crec que el fet de que últimament els nostres imams hagin tingut aquest carnet identificatiu ja els dona una importància. I tots estaven contents. El dia que s'hagi repartit aquest carnet, uns asseguro, estaven contents. Mira, la Generalitat, cuidao, reconegut, és un reconeixement. Per què? Perquè aquesta gent, com ha dit el Guillem, fa un servei, aporta coses. Jo, el punt aquest que ens havien dit de dir què aporta, què creieu que té de bo l'assistència religiosa, només dintre dels centres penitenciaris, només rellegiria la conclusió que s'havia fet en la guia l'assistència religiosa i la llibertat de culte de les presons de Catalunya, que s'ha fet per Justícia i Pau l'any 2010. És una conclusió que tots els nostres imams i tot el nostre personal saben de que aquest objectiu, l'assistència religiosa té aquest objectiu. Diu, a la conclusió, l'assistència religiosa o atenció religiosa és una eina que afavoreix la convivència. I els imams tenen el testimoni de que sí, que molts interns han canviat de vida,
han canviat de comportament inclòs quan han tingut el contacte amb un imà, quan han tingut accés a informació, quan han tingut també reconeixement de dignificant mitjançant la presència d'una persona de la mateixa religiosa que dintre del marc d'aquests neguits que tenen, del marc de la confusió psicològica que tenen, necessiten en el seu moment d'una persona que comparteixi la mateixa experiència religiosa i de fe. Continuo llegint i que forma part de les activitats de tractament. En el personal i responsables dels centres cal una actitud de coneixement, com s'ha dit aquí, contínua sobre la realitat religiosa i la diversitat religiosa dintre de la societat. L'exercici, per un altre punt important, l'exercici de la llibertat religiosa no és solament un dret dels reclusos, sinó que permet oferir-los un ajut important i fer una aportació molt positiva en el medi penitenciari. La prestació de serveis d'assistència religiosa als centres penitenciaris són una contribució important per dignificar. És molt important. L'informe que ha fet Justícia i Pau de l'any 2010, aquestes conclusions les considerem nostres, perquè creiem que és el que s'aconsegueix amb aquesta assistència religiosa. Són una contribució important per dignificar i humanitzar la vida dels reclusos, per promoure els valors cívics i la convivència, per combatre el deteriorament psicològic que sovint comporta la privació de la llibertat, per ajudar concretament els interns, els interessats en moltes dimensions de la seva vida i impulsar o col·laborar en el seu procés de reinserció social. Jo crec que l'aportació principal en aquesta conclusió és la que tots, a part de l'obligació religiosa, de la predicació, d'ajudar, d'auxiliar, de compartir, de donar un ambient també de reconeixement de l'error. Com s'ha parlat aquí, l'amor i el perdó, la persona ha d'aprendre també. Amb la seva religiositat li dona aquesta força d'aprendre a perdonar-se a si mateix. Perquè si no es perdona, sempre mai entraria una pau amb si mateix. I això jo crec que els imams ens han transmetre sempre que l'objectiu principal és que facin a la gent, a tots els reclusos amb els qui tenen el contacte, que meditin sobre el per què estan allà. Estan privats, no estan castigats. Em diu el senyor Lassen, jo no considero ningú castigat. Ni ningú està castigat ni per Déu, per això està dintre, ni per un error. Sinó estan privats de la llibertat i estan en una reinserció, estan en una meditació per reconèixer l'error i per endegar en els perquès. Per què? Perquè hi ha hagut un moment d'aïllament o de desviament de la senda de la seva fe, o també no només de les normes o dels valors, i per això la conclusió ha sigut aquesta privació de llibertat. I dintre d'un centre penitenciari, el senyor Lassen sempre em diu, i què quieren más? Ya venimos, les damos asistencia. No, queremos la biblioteca llena de libros ara. Bueno, ell diu sempre que per respecte als centres penitenciaris ja fan la seva tasca, fan almenys hi ha aquest reconeixement que estem dintre. No, és que queremos una sala que no hi ha nadie, que estem solos. Bueno, si no hi ha espai, estem compartint espai amb els altres i és millor que vinguin els altres a escoltar el que estem dient. És molt important, a vegades expliquen els imams que quan estan donant les seves xerrades s'incorpora gent i diu, imam, per què no parles en castellà, per exemple, i canvia l'idioma. També aquest reconeixement, no hem d'oblidar que la comunitat musulmana té els seus problemes, tant a nivell estructural, organitzatiu, i altres problemes a nivell d'aquestes estereotips, de veus a vegades, de temes polítics que han sorgit en algun moment, han atacat el Consell Islàmic, inclòs els imams que anaven als centres penitenciaris, quan ha hagut aquesta moguda de terrorisme i tal, i han dit que molts imams radicalitzen a la gent. I el detall important és que en el seu moment la direcció de centres penitenciaris ha dit que jo acompanyo els assistents religiosos de musulmans en els centres penitenciaris. I ha anat el senyor director mateix, el senyor Batli, que encara ho pot corroborar
amb els imams que fan assistència per dir a l'administració del centre penitenciari que els musulmans aquests no tenen res a veure amb el que s'està passant fora. I si algú se radicalitza, compteu amb aquest imam perquè li expliqui de que el seu comportament no és el més idoni. Llavors, crec que hem recorregut un camí. Les demandes l'ha fet el meu president del GTR, que ja són demandes molt legítimes que creiem que afavoreixen a tots i un agraïment per tots. Moltes gràcies.